Molt bona nit, aquí comencem una nova tertúlia del Borregos i Carquinyolis amb una nova temàtica, però abans volem dedicar una estona als agraïments. Com ja sabeu, intentem fer front a problemes econòmics. Des de Ràdio Televisió de Cardedeu hem començat una campanya de captació de nous socis perquè pensem que aquest ha de ser un projecte comunitari de la vila de Cardedeu. Estem molt contents del suport que hem rebut d'algunes entitats del poble i volíem fer el nostre agraïment públic, especialment a l'Agrupació Coral Cardedeuenca, a l'Associació de Veïns del Centre de la Vila, al Casal de la Gent Gran i també a la Colla Bastonera. I també a les persones que aquests dies s'han donat d'alta com a sòcies. Si vostè, que està veient aquest programa, també ens vol donar el seu suport, ho pot fer a través d'internet, al nostre web, www.rdbc.cat. Moltíssimes gràcies a tots. Comencem. Ara sí, comencem aquí la tertúlia que avui va dedicada a la participació ciutadana, en política en concret, però també parlarem de participació en la societat en general. I triem aquest tema arrel d'una de les decisions preses en el darrer ple ordinari del mes de gener. A partir d'ara, els plens es realitzaran cada dos mesos i no l'últim dijous de cada mes com es feia fins ara. Aquesta proposta, presentada en el ple, va rebre els vots a favor dels tres grups que formen l'equip de govern, que al ser majoria van poder aprovar aquesta decisió, aquest canvi de periodicitat en els plens. Tota l'oposició, però, es va posicionar en contra d'aquesta decisió. De fet, no és la primera vegada que s'obre debat d'aquest possible canvi que trenca la dinàmica de plens que es feia des de fa dues legislatures. Per tant, què comporta aquest canvi? Quin seguiment real fa Cardedeu dels plens, que de fet és l'acte on es prenen les decisions que afecten a tots els habitants de la vila? Sap la gent que és obert, que s'hi pot participar? De quina manera en fa seguiment? Doncs bé, per discutir-ho i parlar-ne hem convidat a tres persones. Dir-vos que s'ha avisat a l'equip de govern de l'Ajuntament, però hem avisat en poc temps i tenen altres ocupacions que els impedeixen ser avui aquí. Però per això tenim altres persones que debatran aquesta qüestió. Començo per la meva esquerra, Teresa Masó, exregidora de Participació Ciutadana per Esquerra Republicana. Una regidoria, de fet, que ara mateix ja no existeix perquè aquesta legislatura ha desaparegut. Al seu costat, en Carles Guinart, el regidor actual d'Iniciativa per Catalunya Verds, amb actual presència, per tant, als plens de l'Ajuntament de Cardedeu. I per últim, en Jordi Puig, cardedeuenc des de fa aproximadament 3 anys, sociòleg, persona implicada també a les diferents entitats del poble i membre del Consell de la Ciutat. Moltes gràcies a tots tres d'entrada per ser aquí. Faig resum ràpid. Com dèiem, l'equip de govern ha pres la mesura de canviar la periodicitat dels plens. En lloc de fer-ho cada dos mesos, en lloc de fer-ho cada mes, serà cada dos mesos. D'entrada, quines conseqüències li veieu a aquest canvi? Si et sembla, Carles, que estàs endinsat en aquest elenc de polítics que formen part del ple, quines conseqüències hi preveus? Bé, la conseqüència més directa és que els plens ordinaris, seran cada dos mesos, per tant, tot el que és la participació dels regidors, també de l'oposició, en aquest ple es veu limitada perquè hem d'esperar aquests dos mesos a poder formular preguntes, a fer mocions, a demanar qüestions sobre la vida dia a dia del poble, però també afecta a la participació dels veïns, que sabeu que els plens ordinaris poden participar els veïns de manera organitzada. Haurem de fer-ho cada dos mesos, com a màxim, perquè si es vol fer algun assumpte urgent, haurem de convocar plens extraordinaris i aquests, per definició, no admeten ni precs, ni preguntes, ni presentació de mocions, ni cap altre punt que no sigui el que consta a l'ordre del dia convocat de manera extraordinària. Tu, Teresa, també havies estat en el seu dia dins de l'Ajuntament. Si aquesta mesura hagués arribat en el moment en què estaves com a regidora d'Esquerra, què t'hauria semblat? A mi, de moment, em sembla un atac curt i ras a la participació. Justament els plens és un espai on el consistori hauria de fer participació, començar per aquí. Com es pot fer participació fora del consistori
si dins del consistori s'eliminen aquests espais i se'n fa un bimensual en lloc de cada mes. Per tant, a mi em sembla que és un atac a la participació, com ho és el que està passant amb Televisió Cardedeu, com ho és el que està passant amb la cessió d'espais a les diferents associacions i entitats, com ho és el tema dels patronats. En fi, soc molt crítica, però per mi em dona la sensació de que participació, bé, s'ha eliminat, com tu molt bé has dit, la regidoria de participació i no s'ha cobert la plaça del tècnic. Com es pot fer participació si uns elements bàsics doncs, ja no hi són, començant pels plens, que és un lloc on justament es posen d'acord tot el consistori per tirar endavant les polítiques municipals. I Jordi, des d'una vessant més des de fora, com es rep això? A veure, d'entrada, és una mala notícia, vull dir, això sí. Ara, el que jo em pregunto més aviat és si la quantitat de plenaris afecta la participació o, de fet, el que afecta és també la transparència i la proximitat de l'Ajuntament envers els ciutadans. A vegades, segurament, són tot matisos i grisos, no? Però sí que em sembla que la quantitat de plenaris més un tema de proximitat i transparència, i la qualitat dels plenaris és un tema més de participació, que probablement també valdria la pena parlar-ne, de com són aquests plenaris i de si es dona marge per participar. Perdona, és que jo, d'entrada, per mi la participació és moltes coses. Una d'elles és transparència, diàleg, consens. Si tot això no es té en un plenari que és allà on justament el consistori es pot posar d'acord, entre les persones que són representants dels ciutadans que ens han votat o que els han votat, com es pot fer participació fora? O sigui, és que a mi em costa una mica d'entendre, no? Sí, absolutament d'acord. Per tant, jo penso que és un atac d'entrada. Però volia afegir aquest matís, també, no? Perquè el plenari, evidentment, és un espai participatiu, però també és un espai mediat, no? I és, en un context de democràcia representativa, tens els representants teus que estan allà participant per tu, no? Hi ha altres espais més enllà del plenari i, diguem, i tot el conjunt és el que s'ha de veure una mica com respira. No? I per això parlava de qualitat. No? Que, diguem, vull dir, que al final potser no és tan greu que el plenari sigui cada mes sinó cada dos mesos, sinó que això sigui en un conjunt de polítiques públiques en què es fa desaparèixer una regidoria, en què les institucions que es creen com a espais de participació de la ciutadania no acaben de funcionar, en què les entitats, com bé has dit, tampoc no acaben de trobar el bon encaix de relació amb el govern municipal. Vull dir, a mi em preocupa tot aquest conjunt, que és un mi, de fet... És que és anar despullant els plens de competències, perquè hi ha moltíssimes coses, tu, Carles, molt bé ho saps, hi ha moltíssimes coses per decidir en dos mesos. A veure, si això no passa per ple, com a mínim per compartir-ho amb la resta del consistori, a mi em sembla doncs, que, vaja, on és la participació? Jo crec que és la culminació de tot un procés d'aquests dos últims anys, no? D'aquesta última legislatura. El pas aquest d'eliminar el ple mensual i passar-lo a bimensual és la culminació de tot un procés d'anar fent més difícil la participació a tots els nivells, no? Perquè també es dificulta la participació quan no es convoquen els òrgans que s'ha establert, els consells de veïns, el consell de la vila, el del nomenclàtor, el de la cultura, diferents organismes que aquí estem dotats que no, simplement no es convoquen. No es convoquen. Llavors es comença per aquí, després es segueix eliminant les assemblees, per exemple, del patronat, i creant noves entelèquies amb els patronats de cultura. I al final de tot s'arriba. Doncs ara anem també a fer l'últim pas, que és eliminar plens. Eliminar plens, a més, els faran igualment, però els faran extraordinaris. Llavors, ells diran quins punts són d'ordre del dia i només es podrà parlar simplement d'allò, no es podrà introduir cap altre punt. O sigui, no es podrà presentar una moció, no es podrà presentar cap proposta, no es podrà fer cap tipus de moguda, de pregunta ni de control del govern, no es podrà fer cap control del govern durant aquells dos mesos. Encara que hi hagi un ple extraordinari, no es podrà fer, perquè es diran que això no està a l'ordre del dia, que això no està permès per llei. Llavors, aplicant la llei, el que fem és anar eliminant mica en mica la poca participació que hi ha. Llavors ens queixarem després de que no hi ha participació, de que la gent no participa, de que la gent no... Però clar, si nosaltres mateixos des de les institucions ho anem retallant i ho anem dificultant
cada vegada tot és més opac, més obscur, no? I segueix una tendència que, bueno, estem parlant de Cardedeu, però una tendència general de dificultar la participació i limitar-la a lo institucional cada vegada més. És que, de fet, potser també part del problema és que parlem de participació, que és una cosa que sembla com bastant accessòria, sense adonar-nos que participació és sinònim de democràcia, no? I que és molt fàcil retallar en participació, però a veure qui és el maco que retalla en democràcia. I en el fons estem dient el mateix. I potser per aquesta via està passant el que està passant. Comentàveu que un dels canvis que pot haver-hi amb aquesta decisió és que hi ha molts temes a tractar en un ajuntament que s'hagin de veure obligats a fer més extraordinaris quan un de les justificacions per haver pres aquesta decisió eren uns motius econòmics. Justifiquen aquests motius? Bé, m'imagino les respostes, però justifiquen els motius econòmics el fet de que s'hagi de reduir quan acabaran fent més extraordinaris? Una forma de participació és consensuar-ho amb els diferents grups polítics, per exemple, però no unilateralment decidir que els plens es fan cada 2 mesos, per exemple. Seria una bona forma de participació i molt senzilla. Això no té cap cost, decidir això en una reunió. Dèiem que deies que un dels canvis a fer extraordinaris és que les intervencions al final doncs, no estaran presents en acte. Tu que has viscut aquests darrers plens, quin nivell d'incidència en els plens hi ha i realment s'actua en conseqüència des de l'equip de govern de totes les intervencions que es fan en el ple al final? Bé, hi ha tot l'apartat de preguntes i de control que ells contesten si volen. I si no, diuen, les contestarem al següent ple. L'altre dia hi havia un regidor del Benjamí, un regidor del PSC, no? que deia jo, des de fa 5 o 6 plens que vinc fent una pregunta i com que no me la contesteu, la torno a fer al ple següent. Clar, ells tenen la facultat de poder contestar-ho o no. En tot cas, la qüestió econòmica penso que és una, això que comentaves tu, de que l'excusa aquesta econòmica és una excusa de mal pagador, perquè aquests diners estan pressupostats i en comparació amb el que val el cost dels regidors del govern és una quantitat macarrònica. Pensem que els regidors del govern, mira, aquí tinc els pressupostos d'aquest any, els regidors són 190.000 euros més la seguretat social, que són 60.000 euros, estem parlant de 250.000 euros com a mínim, i en canvi el que és la participació dels plens dels regidors en aquests plenaris no arriba a 25.000 euros. Per tant, la diferència és abismal. Si realment volguéssim retallar diners de manera seriosa, aniríem a retallar les assignacions de la gent que té una dedicació parcial o plena a l'Ajuntament, no el que podem cobrar els petits candidats de dietes que cobrem els regidors quan participem en un ple, en una comissió informativa. Per tant, és una excusa. La qüestió econòmica és una excusa demagògica, que una mica lliga una mica amb el tarannà de l'alcaldessa que tenim aquí, que juga una mica al populisme, a la demagògia barata, i llavors utilitza aquest argument econòmic per, bueno, de cara al poble a fer-se, no sé si la gent s'ho empassarà, això. Però la qüestió econòmica és purament tangencial. Aquí el que importa és la motivació, és dificultar, penso jo, o fer més opac encara l'Ajuntament. I mira, en aquest sentit, el que em preocupa és el missatge de fons que hi ha darrere, no? És a dir, com que ara no tenim diners, com que hem d'estalviar, retallem en això. I què és això? Doncs això és un luxe extraordinari que en temps de bonança ens hem pogut pagar, però que ara aquí és un luxe prescindible que podem treure'ns a sobre sense cap problema. No? Traslladar aquest tipus de missatge, es pot retallar en participació en democràcia, ho pagarem cara a la llarga, perquè llavors ens queixarem que la ciutadania no està implicada, que les persones no responen als interessos del poble, etc. No? Ho trobo molt perillós. I quan preguntes a l'equip del govern com és que no convoqueu els consells, com és que no convoqueu els organismes, nosaltres hem demanat un informe a la Diputació perquè ens facin un informe sobre participació a Cardedeu. Llavors, fa mesos que sempre que els fem una pregunta, com és que no convoqueu tal i tal orga, la resposta és aquesta. No, hem d'esperar els resultats d'aquest estudi que estan fent uns tècnics de la Diputació. Clar, no cal tants estudis, no cal gastar-se diners, encara que no siguin directament nostres, no cal gastar-se diners tampoc de la Diputació en fer estudis sesudos, estudis sobre una cosa tan senzilla que ja la teníem engegada. A més, aquí al poble teníem el pla de participació, ja el teníem engegat, ja teníem, o sigui, amb més o menys resposta, però ja teníem engegat un camí. No? El que s'ha fet és congelar tot el que es feia i demanar un altre estudi
a la Diputació. Com si no haguessin més importants coses a demanar. Hi ha una cosa tan senzilla... Perdona, com el pla director de participació que va caducar el 2011. Del 2011 a ara ha passat més d'un any, amb la qual cosa vol dir que costava molt poc, per exemple, portar-ho al Consell de la Vila, que ara sí, entra en l'ordre del dia de demà, per exemple, no? Però amb més d'un any, posar-lo damunt d'una taula i validar-lo o no pel propi Consell de la Vila, jo penso que el cost no havia de ser bastant important. Però sí que és veritat, com dius tu, que en participació ja fa molt temps que es ve retallant. I participació hem estat la regidoria de la... O sigui, com una pedra a la sabata dels governs que no els agrada la participació, que no entenen la participació com a tal. En aquest sentit, em sap greu que no hi hagi ningú aquí del govern per una mica acabar-nos de situar, perquè, clar, vull dir, no conec els seus arguments, no? Però sí que el que comenteu em sona molt paradoxal, no? És a dir, encarreguem a la Diputació que ens faci un estudi per veure com la gent de Cardedeu... No, perdó, creiem la participació? Anem a preguntar a la gent de Cardedeu com volen que sigui el model de participació del poble. Perquè ens han de venir de la Diputació a dir-nos-ho quan ja tenim la gent aquí, no? Vull dir, és una mica això que dius de que no entenen la participació. M'agradaria parlar amb la gent de l'equip municipal, no? Però una mica la sensació que dona és aquesta. Ha sortit una frase de després es queixaran quan comencin a fer retallades aquesta participació o aquesta democràcia, però a dia d'avui la gent aprofita l'oportunitat que té, per exemple, d'intervenir en els plens. Creieu que la gent està prou assabentada dels drets que tenen sobre una sessió plenària? No, però això lliga també amb el grau de cultura política de la gent en general. No només parlem de Cardedeu, sinó parlem de Catalunya i d'Espanya en general. Venim d'on venim, i el nivell de cultura, de participació i de cultura política, de creure's realment que tu tens el dret a participar i a manar a la mesura del teu vot i la teva persona als afers públics, aquest sentiment penso que encara no ha quallat, després de 30 i escaig anys, després de mort el dictador, això encara no ha quallat, encara no tenim una democràcia en aquest nivell que sigui efectiva. Tenim una democràcia purament formal, i així no es va com no es va, no? Ho estem veient dia a dia amb aquestes últimes qüestions que estan succeint, no? És que hi ha ciutadans que tampoc s'ho creuen, perquè jo he sentit comentaris com que després faran el que voldran. Llavors, doncs, una mica, la cultura de la participació... Ara, la participació és un camí llarg, és un camí feixuc, no és fàcil. Als ciutadans també els hi costa participar perquè a veure, molta gent treballa fora, perquè és complicat i perquè també estan acostumats a delegar. I també és cert que en lloc de delegar tant, doncs s'ha de col·laborar. O sigui, delegar sí, però col·laborar també. Això és difícil, no? Però jo he sentit comentaris com que sí, és igual, si després faran el que voldran, o no servirà de res. I això és una feina de dia a dia, i això l'ha de fer tot l'equip de govern. No pot fer-ho, perquè l'objectiu de la participació no ha de ser només l'objectiu d'una regidoria de participació, ha de ser l'objectiu de l'equip de govern. I si això no es creu, doncs és molt difícil poder-lo tirar endavant. Jo en aquest sentit una mica hi discrepo. Jo penso que la gent sí que té cultura de participació, el que passa que no tenim les eines per participar. Cas concret, el dels plenaris. Un ciutadà de peu, què ha de fer-hi en un plenari? Si vols dir alguna cosa, has de presentar la pregunta amb no sé quants dies d'antelació. La pregunta pot ser que t'acceptin que la facis o que et diguin que no la pots fer. I a més, en cas de fer la pregunta, ningú no obliga l'equip de govern a respondre. Però és que fins i tot la resposta pot ser una negativa i dir no, això no ens interessa i fora. Clar, quan pensem en participació i pensem en un model que no aporta una utilitat pràctica, clar, el ciutadà, que som tots nosaltres, jo haig de perdre temps, esforç, per una cosa que no serveix per res. Perquè el que sí que és cert és que en aquells municipis i aquests llocs on s'han dut a terme processos participatius, on per part del govern municipal hi ha una voluntat explícita i formalitzada com a tal de dir el que surti d'aquest procés participatiu ho acataré, aquests processos participatius sí que han funcionat. I això és el que ens ha de servir també per no caure en el parany, de dir, és que la ciutadania és... No. No, i aquí també n'hi ha que han funcionat, i han funcionat molt bé, i s'han fet moltes coses de participació, però clar, cada vegada
el ciutadà està més desencantat, i aquesta és la veritat. Parlant una mica del desencís, guardo la teva intervenció, Carles. Tenim unes enquestes que en Josep i l'Ariana van sortir pels carrers de Cardedeu preguntant exactament si sabien la gent què és un ple, cada quan es celebra, si alguna vegada s'han gosat entrar-hi algun, si saben, de fet, que tenen el dret a fer-ho. Mirem aviam què en pensen un grapat de cardedeuencs. Sí, bueno, es discuteixen assumptes que afecten a la ciutadania, no? Clar. Quan? Un mes? Suposo un cop al mes. Sí. Suma ser l'habitual. Pues los plenos son los de los partidos políticos, ¿no? Sí. Pero no sé cuánto tiempo se celebran. No, ni idea, perquè no, és que més no vinc aquí, llavors estic desinformada. Els plens de l'Ajuntament sí que sé què són, però no sé cada quan es celebren. Sí que sé el que són els plens, però no sé quan. Cada setmana, potser, no ho sé. Sí, però no sé cada quan es celebren. No, no ho sé. No tinc ni idea. Sí, ho sé perfectament, sí. Cada quan es celebren, no. Més o menys, però no ho segueixo, la veritat. Bueno, els plens sí que sé el que són, no? Es celebren els dijous, em sembla. Sé el que són els plens i suposo que celebren mensualment. Sé que aquest mes següent no el celebren, que el passen al març. O sigui, el febrer no hi ha ple, això ho sé, però perquè casualment vaig veure el ple a la televisió. Sí, es celebren un cop els dijous, no? Un cop a la setmana o un cop al mes. Sí. Els dijous. Bueno, suposo que són les reunions que fan a l'Ajuntament i suposo que mensualment, però no en tinc ni idea. Cada quan es fan, no? Suposo que això l'Ajuntament té una pauta, no? Sí. No tinc ni idea de quan es fan. Veiem, doncs, un cert desconeixement, inclús una certa passivitat. Hauria de fomentar l'Ajuntament de Cardedeu més presència en els plens o més coneixement respecte al dret que té la gent a les sessions plenàries? Jo pregunto, és el ple l'instrument més adequat perquè la gent participi de veritat en la vida del municipi? Perquè el ple ens ve imposat per una legalitat. Ens diuen que cada ajuntament de tanta població ha de tenir un ple composat per tants regidors. I el funcionament dels plens és igual a qualsevol lloc de les Espanyes, no? Hi ha la major part és una part normativa, legalista. S'ha de passar per ple, tal assumpte, i és aquells moments tediosos, llargs, pesats, en què el secretari o el regidor de govern que toca fa lectura dels reals decrets que justifiquen, imposen, proposen l'adopció d'X mesura, no? A veure, i això es va repetint punt rere punt, no? Anem a renovar no sé què, canvi urbanístic no sé quants, que moltes coses són galimaties, que jo entenc que per la gent que pugui estar entre el públic o veient-lo per la tele, que no sap de què va el tema amb antelació, allò és un galimaties i és una cosa molt pesada. Per tant, jo em pregunto, és el ple municipal la manera fàcil i rendible de que participi el ciutadà en les afers del seu poble? Jo penso que no. El ple municipal és una qüestió legal que s'ha de fer amb una sèrie de disposicions, però per això, precisament, a mi em sap greu que aquest equip de govern hagi congelat totes les altres maneres alternatives i que encara podien ser millors i ser més efectives i podien ajudar al que deia abans jo de la formació de la cultura política en aquest sentit. El governant també té l'obligació d'ensenyar, de donar peu, de fer participar la gent, d'ensenyar-los i donar-li maneres de participar. Si ho anem congelant tots els òrgans i deixem només la qüestió legalista del ple municipal, i a més la fem cada dos mesos, és aquí on realment estem desbarrant. És allò que dèiem, democràcia és això, votar cada quatre anys i després oblidar-se amb llistes tancades de la pandèmia aquesta? No, això no és democràcia real, això és una cosa merament formal, no? Fins i tot, no sé si algú té alguna intervenció. No, jo estic d'acord amb el que diu el Carles, que el ple ha de ser l'òrgan on legitimitza tot el que s'ha debatut en els diferents consells de participació, que hauria de ser així, no? Per donar el pes legal i formal de tot el que s'ha debatut i s'ha participat. Clar, en els processos participatius oberts a la ciutadania, la mentalitat és diferent. És a dir, en un plenari el que s'ha de fer és votar i veure si realment allò que s'està decidint està, és a dir, darrere i té un bon nombre de votants que hi estan d'acord o no. Però prèviament,
diguem, el que s'hauria de donar espai és un procés participatiu on no interessa tant la votació com la quantitat d'idees, de propostes, d'aquella veu que tenen els ciutadans, que són els que es troben dia a dia amb els problemes o amb les coses que funcionen bé. Aviam, la participació també és per les coses que van bé, no? Però que són capaços d'aportar, de generar noves coses, de crear idees, de generar nous discursos. Que això, després, és el que enriqueix el text normatiu, que llavors, com va al plenari, té una força que no és la mateixa que tindria si aquest text senzillament ha passat per l'equip de govern i directament ha anat al plenari. Per això és molt important, com diu ell, diferenciar l'espai de participació. És que potser realment la participació més per la ciutadania no és el plenari, perquè tampoc no tindria sentit. Però llavors una mica és el que et comentava abans, si no hi és dins del sí del consistori, per què no? Llavors com podem pretendre que hi sigui amb els ciutadans? Doncs encara menys. Efectivament. Però aquesta participació s'ha de mimar, s'ha de regar, s'ha d'afavorir, s'ha d'abonar, no? És que em ve el cap, ara que parleu... I te l'has de creure. En l'anterior... Per fer-ho, això t'ho has de creure. En l'anterior legislatura, que hi havia encara el Consell de la Vila, s'havien constituït diverses comissions dins del Consell de la Vila, que encara anava tirant, no? Hi havia 4 o 5 comissions per diferents temes del poble, no? No, si a aquestes comissions no li dones contingut i no les convoques, i no les fas funcionar, tot això es mora com s'esmerceix una flor quan no la regues. Es va quedant cada vegada més ensotada. Clar, si ens ho creiem, ho tirem endavant. Si no, deixem morir les coses, que és el que està passant. Per exemple, en el cas de l'òrgan que hi havia relacionat amb esports, que també es va decidir suprimir-ho, la justificació era que no hi anava prou gent. Llavors, en el moment en què es proposa un òrgan de participació que es veu que d'alguna manera o altra no funciona, què és el que s'ha de fer? No, això és una excusa enverinada. Això és una excusa que no ve al cas, perquè llavors hauríem de començar a fer plegar òrgans de participació que la gent no hi va, no? Que hauríem d'acabar amb les comunitats de veïns, que falten els veïns que no es presenten i van 4 gats, o que no volen ser presidents de comunitat, què hauríem de fer? Què? A qui nomenem perquè tiri això endavant? Això és una excusa de mal pagador un altre cop. César, tu havies estat... Justament s'ha de treballar molt perquè això funcioni. És un camí llarg i no és fàcil, però és que si vols que la gent participi, t'hi has d'implicar i t'ho has de creure. Si no transmets a la gent que allò no t'ho pots creure, i llavors la gent com vols que participi si un mateix ja no s'ho creu? Això no pot ser. Com s'articulava l'anterior regidoria de participació ciutadana? Quines accions es prenien? L'anterior regidoria el que va intentar fer justament és crear tots aquests espais de participació al màxim, perquè creiem i consideràvem que justament els ciutadans han de tenir molts espais perquè es senti còmode per participar en l'àmbit on es senti més còmode i més integrat. Però clar, s'han de fer funcionar, O sigui, una cosa és crear-los, però llavors, el que deia en Carles, s'han d'anar regant i tirant endavant, perquè si no es convoquen les sessions dels consells, si no s'hi porten decisions per prendre, que les decisions ja estan preses, a veure, la participació justament és compartir el poder de decisió. Si no cedeixes, per una banda, una mica el poder de decidir en detriment que els ciutadans hi puguin prendre part, aquí de participació no n'hi ha. Llavors, doncs, una mica les decisions importants s'haurien de prendre dins dels consells, que és el que per això estan. Si no s'hi porten decisions de pes per prendre, o sigui, si ja estan preses i només s'hi porta informació, a veure, ja tornem a estar exactament allà mateix. I una altra cosa molt important, obrir finestres, Perquè, clar, el ciutadà que vol participar però que no té cap mena d'informació sobre com funcionen les coses, sobre què hi ha darrere, sobre com es distribueixen uns pressupostos, sobre quina és l'estructura municipal, sobre quina capacitat té l'Ajuntament per dur a terme unes polítiques o no en té. Si no hi ha tota aquesta informació prèvia, també estem fent trampes, perquè llavors el ciutadà va enganyat. Clar, és que això forma part de la participació, que és transparència, és informació, és diàleg, és consens, és una mica, doncs, si no hi ha tot això, és que la participació és
tantes coses que si no hi ha aquests components no... De fet, és difícil. És baixar del pedestal, clar, és un exercici d'humilitat. I el polític que opta per la participació, clar, és un polític que assumeix que ell li toca ser un dinamitzador del poble, no un ordenador del poble. Bé, i que els seus plantejaments no seran assumits en la realitat al 100%. Per tant, això requereix un grau de generositat. Jo, malgrat tenir políticament la majoria de vots per tirar això a la meva manera, jo no, jo humilment obro finestres, deixo que la gent vingui a casa meva, parlo amb la gent i arribo a acords amb la gent. I entre la posició que tens tu i la posició que tinc jo, pactem, acordem. El pactisme és una virtut catalana de fa molts segles, no? Però últimament no s'acaba d'utilitzar gaire. Clar, aquesta generositat de dir, bueno, és que la democràcia és compartir decisions també, no és imposar. Aquí que són 8 regidors en un lloc i 9 a la majoria, per un, no? Que si comptéssim els vots reals a les urnes, no sortirien els comptes, no? Bé, doncs, partint d'aquesta base, que la democràcia formal és així, encara ja s'ha d'obrir finestres i has de poder negociar amb altres persones i arribar a acords, perquè és un poble i és una comunitat. La democràcia és això, la participació és això, és negociar i arribar a acords, no voler imposar la teva decisió amb majories, anar xafant al contrari. I això beneficia el polític, aquesta és l'altra cosa que a vegades perdem de vista. Vull dir, aquell polític que opta per la participació real i que, per tant, les decisions que pren no són les seves decisions perquè li ha semblat, sinó perquè responen a tot un procés on la gent s'ha sentit còmode, on els ciutadans han tingut el seu espai i han pogut aportar les seves idees, quan això tira endavant, també el polític té tota una força de cara a implantar aquest tipus de polítiques públiques que no té si prescindeix de tot aquest procediment. I això a vegades costa que certs sectors del món polític això ho entenguin, no? Però és que finalment també beneficia la política. Això que dius tu és cert, però també és cert que hi ha polítics que ho han utilitzat per legitimar-se, que llavors doncs, tampoc ha de ser així, sinó que la participació no ha de servir per legitimar ningú, sinó que ha de servir justament per transformar una forma de governar. I en el moment que un govern o un polític entén que justament governar passa per la participació, això és una altra cosa, és una altra forma de fer política. Sí, evidentment, tot es pot manipular i tot es pot portar cap a camins que no són els adequats, no? I malauradament, vull dir, en la gestió pública, en tots els àmbits tenim aquest perill, no? Però això tampoc no ha de ser una excusa. Sí, per descomptat. No ho dic, perdó, precisament vosaltres sou els que això hi heu cregut sempre, no? Però, perdó, i per altres que també hi ha aquesta temptació i que no s'hi ha de caure. A mi em sap greu que no hi hagi ningú de l'equip de govern perquè estic dient coses que a mi m'agradaria que me les poguessin rebatre, no? Perquè és normal, és lògic, però clar, si ells no han volgut participar, tampoc aquí, ells sabran el que fan. En tot cas, deixeu-me dir que, a veure, és molt difícil també, i més en aquests moments de crisi, de problemes, cridar la gent a participar si també els hi vas tancant portes, no només a nivell de no convocar els organismes o no donar peu a que les idees vagin generant i vagin difonent-se, sinó també dificultant la pròpia activitat de les persones, dels col·lectius, de les entitats. No, em refereixo bàsicament al tema de cobrar a les entitats per l'ús dels locals municipals. O sigui, un local que és municipal, que estem pagant nosaltres la seva construcció, el seu lloguer o la seva manutenció, l'estem pagant nosaltres via els nostres impostos. A sobre hem de pagar una segona vegada, si som membres d'entitats, perquè obrim aquell local. Home, doncs aquells locals són del poble, són per les entitats del poble, que els tindrem tancats. Tindrem tancat el CQ, que tindrem tancats l'Esbarjo, tindrem tancat la sala de no sé què, tindrem tancat la Citrase. Home, si sóc una entitat que a mi m'han reduït a més la subvenció dels últims anys i a sobre em fan pagar 80 euros per la neteja d'una xerrada, què es pot embrutar amb una xerrada? Has de ser molt marrano per embrutar l'Esbarjo si fas una xerrada de ser gent molt marrana i la gent de Cardedeu som gent molt neta, molt polida. Quina neteja vols fer de 80 euros? Ja m'ho netejaré jo. En tot cas, que no tinc 80 euros per pagar, sóc una entitat pobreta.
no feu venir aquí una empresa extra a que es guanyi la vida. No, no, la pròpia entitat es neteja, com sempre les hem netejat. Quan fèiem el sopar de l'embol, que el fèiem a final de curs, quan el fèiem, nosaltres netejàvem la sala Sarau. Allà amb escombres a les 4 de la matinada o a les 5, vinga, motxos, escombres i palimba. No, ningú ens imposava que havíem de pagar un dineral de neteja o un dineral de consergeria. La clau és l'anàvem a buscar la policia, deixàvem el nostre DNI, pagàvem la fiança i érem responsables nosaltres de la seguretat d'aquell local. Què és això de fer pagar a una empresa externa un conserge, a una empresa externa una neteja? Per amor de Déu, que la gent de l'aula cultural els ha fet pagar 700 i pico euros per fer les xerrades al centre cultural, a sobre que ells les organitzen i es busquen la vida. 700 euros per avançat. Per amor de Déu, però a quin poble estem vivint? On anem a parar? Però què és això? Que és un negoci, aquest poble o municipal, o què és això? Jo no ho entenc, de veritat, de cap manera. Justament la participació ha d'enfortir el teixit associatiu perquè és una riquesa importantíssima dins d'un municipi. I justament això és un dels punts